Arribem al 5è tutorial de MuseScore en català i en aquest cas veurem el menú I, és a dir, aquell menú del programa que permet afegir o treure instruments a partir d'una partitura donada, fins i tot en la configuració del mateix document. D'altra banda, també aprofundirem en el sintetitzador que està instal·lat en el vostre ordinador quan utilitzeu aquest programa i permet que el pugueu escoltar, és a dir, els mateixos sons del MuseScore. Espero que en traieu molt de profit i que us agradi. Bé, reprenem els tutorials sobre MuseScore en català i parlarem del menú I, que és el de la instrumentació. El menú I se'ns presenta dos cops, només en configurar la partitura, que ho vam veure en els primers tutorials. En aquest cas jo he volgut configurar una partitura nova, li he posat un títol partitura nova, li he posat el jo mateix i llavors tiro endavant en el següent i em fa triar un instrument. Per defecte sempre triarem un pentagrama en clau de sol. D'acord? Aquí se'ns presenta la part de l'armadura, se'ns presenta també la part del compàs, etc. Si li dono a acabar, surt la partitura nova, ampliem una miqueta més, així mateix. I si donem el menú I, que ho podem fer des de dos llocs, des del menú Edita, i aquí a la I, o directament des del teclat de l'ordinador i donem I. I el que se'ns apareix és, aquí mateix, un pentagrama, en aquest cas en clau de sol, en què per defecte li ha posat el so de piano. Llavors el que farem ara és afegir-li algun altre. Aquí apareix aquest, mirem de buscar-li un altre instrument, en aquest cas la flauta. Anem al menú d'instruments de vent fusta, penseu que aquí hi ha tots els menús, inclús plantilles de partitures ja fetes, partitures per orquestra. Aquí hi ha sempre un menú comú de pop rock, jazz, cor, orquestra. Tot això són plantilles que el MuseScore, sobretot les últimes versions, cada vegada van incorporant més. Llavors, si l'incorporem, per exemple, la flauta i l'afegim a la partitura, apareixerà automàticament un pentagrama de flauta, en aquest cas també en clau de sol. El que podem fer fins i tot és canviar-los de lloc, és a dir, que si estem aquí i aquí apareix la fletxa, la volem posar a baix, doncs a baix. Si la volem posar a dalt, doncs a dalt. I a més també podem afegir i treure el que es vulgui veure i el que no es vulgui veure. Si li donem d'acord, apareixerà el pentagrama de flauta i el pentagrama de piano, que en aquest cas és només un pentagrama d'una clau de sol, que és el so que estava per defecte a la partitura. Anem a veure una altra de les possibilitats. Aquí ja tinc una partitura feta només per piano. Li poso el play. Res de l'altre món, partitura per piano. D'acord? Sempre amb els comandaments del play o inclús amb l'espai del teclat. En aquest cas el que farem és obrir el menú I, que ho podem fer, com he dit abans, des d'instruments o ho podem fer amb el teclat de l'ordinador. Anem aquí a instruments i ens apareix el pentagrama que ja estava posat, sigui visible, no sigui visible, però és el pentagrama que es veu aquí darrere, el pentagrama de piano. Què passa si jo hi vull afegir un instrument per després editar les notes, posar les notes que jo vulgui posar? Doncs li afegeixo, per exemple, flauta i ja tinc la partitura per flauta i piano. Fins i tot, si a mi em convingués, doncs puc fer unir les línies divisòries, totes tres en una, o simplement deixar-les per separat. D'acord? En aquest cas a la veu un solista i a la veu un piano. Llavors a partir d'aquí podem començar a posar les notes que nosaltres vulguem. Agafo el més bàsic que hi ha, d'acord? Per flauta, agafo un mi de dalt, vaig posant un fa, després poso unes corxeres i agafo una blanca, li poso un do, o potser li canvio per si, i aquí agafo el
mi, un altre mi i un do per fer un final. Que ni tan sols puc arribar a saber si això m'ha sonat bé o no. La qüestió és fer la prova de que ens funciona el menú I, d'acord? I vaig a posar això en una rodona. Molt bé. Llavors, agafarem això. Ja ens ha sortit això bastant bé. Fins i tot el que podem fer és que podem obrir una pantalla a F10, que és la del mesclador, i podem graduar, aquesta si de cas la deixo més desencastada cap aquí, d'acord? Que està aquí baix, li trec l'inspector d'objectes, aquí mateix. I aquí tinc els dos volums, de la flauta i del piano. Puc fer que inclús això se senti més fort o més fluix. Tornem-ho a posar. Alguna altra aplicació més del menú I és la possibilitat inclús d'afegir més instruments, que alguns apareguin a la partitura i els altres no apareguin a la partitura. Si poso, per exemple, que el piano no aparegui, tindrem això. Doncs així ho tenim més o menys llest per utilitzar el menú I. Sabeu d'on surten aquests sons que estan al MuseScore cada vegada que donem play? Ho intentem? Anem cap aquí, al principi, i posem play. I sona el so de flauta. Fixeu-vos que, com hem fet abans, amb el menú I, hem fet desaparèixer el menú de piano i, per tant, si ara el donem, tant la flauta com el piano, que és el que ha sonat, doncs apareixen. Però, en veritat, la pregunta era: d'on surten aquests sons? Doncs, en veritat, MuseScore instal·la un petit sintetitzador, un arxiu molt senzill, que es posa dintre dels programes dels arxius del nucli de MuseScore i, una vegada el tens instal·lat i li dones play, utilitzant unes configuracions per defecte, doncs sonen. Cada vegada que nosaltres, amb un document nou, li diem que vagi endavant i ens demana que triem un instrument, d'acord? Per exemple, una Big Band, ho faig aquí ara perquè es vegi més gran, doncs tot això són sons que ja estan assignats, d'acord? Però en veritat, amb la partitura que us estava posant d'exemple, el que farem és demostrar d'on surt aquest sintetitzador. Per què? Perquè quan hem obert el mesclador ens han sortit uns sons assignats. Perquè sí, perquè nosaltres els hem triat amb uns petits paràmetres, el volum, el panoràmic, que és l'esquerra-dreta, el canal MIDI, que hem de parlar del MIDI. I llavors, si anem al menú visualització, veureu que aquí hi ha un altre menú sota del menú mesclador que posa sintetitzador. El sintetitzador és la font sonora del programa. Una altra cosa és que nosaltres vulguem connectar el programa a través d'un instrument extern connectat via MIDI amb l'ordinador. Però no cal, amb el MuseScore no cal, ja tenim els sons instal·lats a dintre i per tant això va molt bé perquè en qualsevol ordinador que vosaltres feu servir o inclús el sistema operatiu, sigui de Mac, sigui de Windows o inclús de Linux, doncs aquestes assignacions es fan automàticament perquè el sintetitzador ja està dins. Llavors, amb el menú sintetitzador apareix això, que és un fitxer que està dintre del nucli de programes, de fitxers del mateix MuseScore. D'acord? On trobar-lo? En veritat, si nosaltres anem a buscar a l'arxivos de programa, en el menú de Windows, i agafem l'Este Equipo, Windows, Program Files, MuseScore 3, Sound, apareix aquí, i un altre, que són llicències. D'acord? El format de SF3 és un format antic en el món del MIDI, és el format son-font, però que encara es viu.
I en aquest cas hi ha la versió 3, és a dir, que si nosaltres d'internet ens baixem aquests arxius Soundfont 3 en aquest cas, podem utilitzar-los en el menú MuseScore, en el programa MuseScore. I aquest és una mica el secret. Llavors, el que veurem aquí és aquests efectes que poden haver en la sortida, perquè nosaltres de vegades podem sentir alguns efectes d'eco, inclús de reverberació. Aquí hi ha uns efectes, aquí hi ha uns paràmetres més pensats per algú més expert en tot això. La part de l'afinació, a 440 Hz per segon, i dinàmiques, les dinàmiques, que si és molt fort, que si és molt fluix. Però això pràcticament no ens n'hem de preocupar. Per tant, aquí tenim el famós sintetitzador. Si ara poso el play i no trec la pantalla del mig, d'acord? Veureu que aquí el volum està monitoritzant allò que nosaltres volem donar. Per tant, li dono el play i ja ho tenim.